Benvinguts, benvingudes a un acte important perquè està relacionat amb, amb un dels pilars de la missió de la Pompeu Fabra, que és la cultura. Per tant, és, com deia, un acte important i estic molt content d'estar aquí per diversos motius que comentaré en seguida. Abans de res, volia saludar, perquè tenim a la sala diverses persones i m'agradaria doncs, saludar-les. En primer lloc, el Manel Jiménez, vicerrector de Transformació Educativa, Cultura i Comunicació. No sé si hi ha moltes universitats al nostre país que la paraula cultura apareixi en la denominació d'un càrrec tan important com és un vicerrector. Volia saludar també en Jordi Balló, director del Departament de Comunicació. Li preguntava fa un moment com li anava amb aquesta nova ocupació i molt content que estigui aquí també amb nosaltres. En Carles Pont, també recent nomenat degà de la Facultat de Comunicació. En Javier Aparicio, molt content que hagi pogut estar avui amb nosaltres. És un dels impulsors de tot el programa de cultura i per tant doncs, molt content que puguis estar aquí, al igual que la Matilde, l'ànima de tot el projecte de cultura. És un projecte en el que tenim posat molta il·lusió, ja fa anys que ha començat, però que volem en els propers anys doncs, accelerar tota la seva activitat i sobretot difondre bé tota l'activitat de manera que arribi el darrer alumne, també el darrer professora, personal d'administració i serveis i sobretot que arribi a la societat, perquè la vocació que tenim amb el tema de cultura és no solament que arribi a l'activitat docent de recerca que fem de transferència a la Pompeu Fabra, sinó que volem que arribi a la societat. Volia saludar també a l'Alba Cros, directora del documental, i felicitats, que ara en seguida doncs, podrem gaudir-ne i també debatre. En Frank Trepax, artista, he intentat convèncer-lo de que la mascareta doncs, la patenti, però no me n'he sortit, però no renuncio. I aleshores també volia saludar a la família de l'Alba Cros, els pares, un cosí que ens acompanya, doncs una salutació a tots ells i ella. I aleshores, com us deia, doncs, tres missatges. En seguida doncs, l'Alba ens parlarà del documental i del seu contingut, també intervindrà el vicerrector, en Manel Jiménez, però volia donar tres missatges. El primer és que el documental i de fet el projecte Punctocrator doncs forma part del projecte Cultura, que com us deia és un projecte molt estratègic per la universitat. Per tant, és un acte important que està relacionat que contindrà dos temes que formen part del programa de cultura d'enguany, per tant, el documental i també aquesta obra de Punctocrator que es pot visionar en una de les instal·lacions de la Pompeu. També un segon tema important és que avui s'inaugura aquesta sala, la sala Periscopi. L'estrenem, és una sala, al igual que la resta d'instal·lacions que tenim en el campus de Poblenou, doncs són instal·lacions per les que també tenim molta il·lusió. Sabem, ara m'ho comentava la Teresa i parlàvem amb l'Anna també, doncs, que hi ha molta satisfacció per part del PAS, del PDI, de l'alumnat i per tant doncs, molta satisfacció d'estrenar aquesta nova sala. I finalment un comentari sobre, referit en aquest cas als autors, a l'Alba i al Frank Trepax. L'Alba, 30 anys, codirectora d'Amigues de l'Àgata, film concebut com un TFG, i aquí es veu doncs, a la universitat que fem coneixement, creació de coneixement, això és recerca, però també transmissió de coneixement a les aules, però també transferència de coneixement a la societat. I el que veiem avui, aquest documental, és un exemple d'una de les activitats que fem a la universitat, que és transferència de coneixement a la societat. Del documental, com que se'n parlarà, no m'hi referiré, però sí que volia destacar un tema, que és la directora, en aquest cas l'Alba. Bé, doncs volia donar una dada. Quantes directores hi han a l'estat espanyol quan es parla de direcció, de productes com els que parlarem avui, del que veurem avui, doncs de cada 100 hi ha 19 dones. 19 dones. Si ara agafem doncs, els estudis on s'aprèn i es perfeccionen els coneixements que permeten fer doncs, un producte com el que veurem avui, doncs segurament la proporció entre homes i dones no és un 19% contra 81%. Per tant, vol dir que hi ha molt camí per recórrer. En el camp de la direcció, com us deia, només el 19% és el que fan dones. Aleshores, aquí vol dir doncs, que com en molts altres àmbits de la vida i de l'activitat professional, de l'activitat de tota mena, doncs, en molts altres àmbits hi ha molt camí per recórrer. Sense més, simplement dir doncs, una gran satisfacció de la universitat
per aquest acte que tenim avui i felicitar doncs, els autors, a l'autora, a l'autor, i espero que gaudiu d'aquest acte. Moltes gràcies a tothom. No m'allargaré massa perquè prefereixo que mirem el documental i que després ja comentem, però sí que volia agrair, no, quan Manel també vas trucar, que sé que, no, també és una decisió com conjunta, però perquè per mi és, com dèiem ara, com vaig fer les amigues de la gata aquí a la Pompeu i va ser cine i es va, no, es va com posicionar dins la indústria i hem obert com molt de camí, també era com, bueno, jo venia d'aquesta universitat i ja estava com dins la indústria i que de sobte la universitat, no, em demanéssiu això, també va ser en plan com tornar a casa i tornar, no, amb el coneixement de la indústria, com tornar-ho a fer, i em va fer com molta il·lusió. I per això també és com que últimament també les amigues de l'Àgata ja era com ficció documental i a mi el documental m'agrada molt i també és com algo que vull explorar moltíssim i després de fer Resiliència, el documental pels Premis Nacionals de Cultura, també això encaixava molt perquè em venia molt de gust com posar-me cos a cos a retratar un artista i de sobte, no sé, és com aquestes coses que desitges i després acaben passant. I conèixer el Francesc va ser molt bonic i estàvem els dos allà mano a mano. Llavors per mi va ser com super gratificant. Ell ho va posar com molt fàcil i els dos molt silenciosos ens vam entendre com molt bé. I llavors per mi ha sigut com tota una experiència molt bonica i super orgullosa i contenta de formar part, no? D'aquesta part cultural de la Pompeu. I res, ja després parlarem més en matèria de, crec, d'on els referents i tota la pesca del documental, que el gaudiu molt. Em quedo meravellat de fer un mural tan xulo com el que faré. El que és imprescindible és una cosa tan tonta com el llapis i la goma. Sense això, el que he fet servir tota la vida des de peques, llapis i goma, pues sí, lápiz y goma. La base, sí. No? Sí, la veritat és que... I no te l'acabes, eh? Un llapis i una goma. Pots fer dibuixos hiperrealistes o meravelles infinites. Només amb un llapis i una goma. Feia servir el Leonardo da Vinci, el Miguel Ángel... Tota aquesta penya... tan excel·lent. A veure... Això és...
I quan feia que no pintaves amb esprai? Doncs així en plan gran, des de la meva adolescència, sí. Com un pèndol, quan s'atura saps que el traç és super, super recte. Doncs el paro aquí, aguanto i segueixo baixant el traç. En aquest cas és el traç dels textos i és absolutament recte i vertical cap avall. M'encanta aquesta tipografia, eh? És molt guai. És molt xula. A més, sembla mentida que l'hagi fet un iaio com jo. El procés bàsicament és a partir d'una llama d'esprai que ja ha perdut el seu gas. El que faig és obrir-la pel mig. Faig aquest moviment diverses vegades, un centenar de vegades, fins que es parteix pel mig. Doncs quan tenim això, doncs trec la càmera i passo a agafar les tisores de xapa i tallo la llauna. Intentant no fer-se mal perquè és bastant perillós, com la xapa de metall talla moltíssim.
és la manera d'aprofitar el que és el cul de l'esprai, que tens un diàmetre bastant més gran. I l'altre és agafant la xapa, i el que faig és pues, tallar fragments. I li dono forma més o menys quadrada. I d'aquí, doncs, pues, rodonetes d'aquestes, així. Ah, són les petites, aquestes. Aquests són els petits, sí. Pues tenim aquesta peça de ferro massís, que és serveix de yunque, i tenim aquí per l'altra banda la xapa. Doncs el que faig és m'ho poso aquí i començo a picar. I el metall queda molt més fort davant del que era abans. Perquè amb els cops de martell el que fem és que les molècules estiguin més apretades les unes contra les altres, amb la qual cosa hi ha menys espai perquè s'oxidi el metall. No hi entra l'aigua, no hi entra l'aire, hi entra menys i queda més fort. Faig llimo els cantos perquè tots els cantos toquin absolutament plans sobre la superfície, que no hi hagi cap canto que estigui aixecat. Bonic. I amb els petits és el mateix, però amb petits. Thank you.
persona. Ara segur que de baix té el que hi ha més impressió. Des d'aquí tant a la vora no... Entendre ja s'entén. Sí, s'entén bastant bé, però... Ens ajuda... Els últims... Com deia el meu pare, acaba les coses, Francesc. Ja. Acaba-les.
aixeca el nen, sí. Bé. Em fa especial il·lusió estar aquí avui amb vosaltres. Em fa il·lusió per diferents motius. El primer de tots és estar, òbviament, amb vosaltres dos, amb l'Alba i en Francesc, Francesc i l'Alba. Havíem coincidit en tres moments, tots tres, abans de l'obra, un cop acabada l'obra, i ara, un cop acabada, la segona obra, per tant, l'obra dintre de l'obra. Però em fa també especial il·lusió que aquesta obra, o aquesta obra dintre de l'obra, com deia fa un moment, inauguri aquesta sala, per nosaltres tan important. El rector hi feia referència fa un moment, parlava de la sala Periscopi. Aquesta sala es diu Periscopi No Endebades. Les persones que no coneixeu l'àrea Tallers i que segurament no coneixeu aquest espai, us preguntareu per què Periscopi, no? Aquesta sala està just a sobre de la zona de producció d'aquest edifici, la zona on hi ha els platós i, per tant, on especialment les i els estudiants desenvolupen els seus projectes, però nosaltres convidem també a professionals a venir a aquesta sala i poder també fer les seves creacions. És una sala, per tant, que emergeix d'aquest espai de producció, que vol ser un ull cap a fora, una sala fosca que vol mirar, que vol inspirar imatges, que vol parlar de la naturalesa de les coses i de les imatges al mateix temps, i sobretot és una sala que connecta aquesta producció amb la distribució, amb l'exhibició i amb el món exterior, no? Gairebé com si fos un periscopi real. Tallers és això, Tallers és un espai de creació obert al món, un espai que conté diversos espais i d'alguna manera escenifica molt bé el que vosaltres plantegeu amb aquesta obra. Quan vam començar a parlar, sobretot quan començàvem a parlar amb tu, Alba, ens plantejàvem com havia de ser aquesta peça, no? Aquesta va ser una idea que vam treballar amb en Javier Aparicio, delegat de Cultura, que va tenir justament aquesta visió de l'Artrac, aquesta brillant visió, i dèiem, quan triem la persona i quan li fem l'encàrrec, intentem que sigui realment una producció que contingui una obra en si mateixa. Per tant, que no sigui una mera il·lustració literal dels processos de generació d'un mural, d'una pintura, no sabíem encara exactament en quin registre ens mouríem, sinó que sigui en si mateixa una obra. I vam començar a parlar amb tu de les diferents possibilitats. Però aquest va ser un treball una mica a cegues, un treball constructiu de principi i final. Ho és en molts casos, que t'he de dir, Alba, al món del documental, no? Sí, sí. Però en aquest especialment. No es tracta de ara allargar-me jo, m'interessa que parleu vosaltres, i a més t'és especialment amb l'explicació del per què ho fem aquí avui i amb aquesta intenció, però sí que m'agradaria que comencéssim parlant d'aquest procés constructiu conjunt, perquè precisament l'obra ens porta això, és una peça que gairebé sembla que estigueu construint tots dos per les dues bandes. Sembla que l'Alba participi en la pintura i sembla que tu participis. Intentar no fer-nos enosa l'un a l'altre, sinó al contrari, de participar en que fos còmode per ella, fos còmode per mi també. Totalment. Jo crec que això es trasllada a les imatges, crec que es veu clarament. I no sé en aquest sentit, Alba, com ho havies plantejat, si anaves amb alguna idea preconcebuda, si et vas deixar sí, bueno, que deies, com que també sí que va ser, com que no sabia ben bé com seria, no?, o com treballaria ell i tal, amb el documental, doncs vas allà i captures i a poc a poc, sí que van ser dues setmanes, vull dir que va ser bastants dies, llavors cada dia que gravava que anava pensant aviam cap a on, perquè per mi el complicat també era com, no és un retrat al Francesc, com si diguéssim, no és un retrat de personatge, així de manera més tècnica, sinó és un retrat d'un procés, i un procés llarg i silenciós, no? I és com també ell volia intentar transmetre aquesta cosa de, al final, quan ell fa un mural no és ell contra aquesta paret, no? I no és fàcil també això condensar-ho i que no sigui com, no sé, per mi era com més la dificultat aquesta de fins a quin punt he d'explicar, no?, qui és el Francesc o la seva vida, que hagués sigut un altre documental, sinó més documentar aquesta cosa però que també el puguem conèixer, no? Però sense també no caure en la cosa d'explicar el procés pas a pas
de, bueno, doncs ara faré això, ara tal, no? Com trobar aquest equilibri entre aquestes parts. Per mi va ser com més la dificultat. I parlant amb ell, com, no sé, al final vaig dir, bueno, jo gravant m'ho passo molt bé, perquè a mi jo soc molt de dona càmera, i bueno, tenia com... És el guai del documental, de que hi vas un dia, proves, a casa ho mires una mica, el dia següent dius, vale, ahir vaig, no? En plan, per aquí funciona, i per això també vaig agafar aquest punt de vista des del mateix lloc, entre les fulles, com per anar veient com això que s'omplia, perquè també era com, bueno, anem a buscar quins punts té l'espai i ell, i estàvem allà mano a mano a càmera. I llavors va anar-se fent una mica sobre la marxa, però sí que era com, bueno, vaig a documentar això a veure com ho faig, no? I al final ha quedat com aquest punt mig, una mica entre tot. No, a més hi havia molt diàleg i molta comunicació, i en tot moment explicàvem quines intencions tenia perquè ella d'alguna manera pogués també posar la càmera de la manera que li fes falta, no? Que hi hagués, és a dir, que no... que la manera de procedir d'ella també fos còmoda, sapiguent la meva anticipació del que jo anava a fer en tot moment. Hi ha un aspecte respecte a això que comenteu, que a mi em sembla fascinant, que és el procés i la construcció progressiva del que esteu fent l'un i l'altre de manera conjunta, i jo deia abans, a cegues. Dic això perquè quan vam plantejar com elaborar l'obra i com fer aquesta connexió, jo us vaig preguntar, voleu saber què fa cadascú de vosaltres? Te'n recordes, Alba, sí, sobretot, sí, que et deia, tu vols saber el resultat d'en Francesc? No el coneixia ningú, només el coneixies tu en aquell moment. Sí, no, i també mirava de ser molt... mantenir-lo una mica amagat, no?, una mica, perquè també volia que tingués l'efecte sorpresa. Exacte. Sí, i jo vaig dir, en plan, per mi, o sigui, no és essencial, és com jo ja ho aniré veient i també ho aniré descobrint, evidentment, com que tenia no, la guia, sí que no va ser com un supermisteri, però sí que va ser el misteri de tot. Però per mi també era en plan, bueno, ja que és un repte, doncs m'hi llanço a cegues del tot. I és en plan, doncs jo el segueixo, no? I anem fent. Jo recordo que vas parlar d'una escriptura temptativa, no? D'anar construint i de deixar-te sorprendre, no?, en aquesta construcció, descobrir algunes coses, deixar-te guiar. Però m'agradaria preguntar-te, Francesc, en quin punt tu et vas veure sorprès també per la creació de l'Alba, si és que és així. A mi ara us comentaré jo una imatge que em sembla que reflecteix aquesta sorpresa, però igual tu em dius, jo no em vaig sorprendre en cap moment, bueno, no, per no mi lliga sigut, amb el que diré jo. Ha sigut molt curiós veure'm des de fora en moviment, perquè clar, quan et veus només en moviment quan et pentines o et dutxes al lavabo de casa teva, però veure't algú, que algú t'ha filmat i tu estàs bueno, actuant, no, perquè tu ets una persona que treballes d'una manera natural, no? I al contemplar-te d'aquesta manera, jo no tenia costum de la manera tan ben feta com ho ha fet ella, no? És a dir, que ha sigut un mirall molt especial, del qual també trec conclusions de coses que he vist de mi mateix treballant, etc, etc. Vull dir que ha sigut amb aquest aspecte molt positiu i molt enriquidor per mi també. Et confesso, doncs, aquest moment que et deia, que et prometia. Sí. A mi m'agrada molt aquell pla en què de sobte tu retrocedeixes una miqueta, mires la teva obra i realment fas com una cara de sorpresa, no? Gairebé fas com un uau, no? Sí. Sí, no, perquè és que quan estàs treballant davant d'una paret és una cosa tan avorrida i tan insípida, no?, que inclús tens dubtes, no?, perquè a vegades dius, no sé què sortirà tot plegat, no? Llavors sí que necessites tirar-te enrere i contemplar-ho per d'alguna manera donar-te una mica d'ànimos, no?, de que tot va bé, que tot està sortint bé i que vas per bon camí, no? I és el que necessitem fer dels artistes de tant en quant, no? Allunyar-nos de l'obra, inclús donar-nos un temps, el dia següent tornar-hi, i d'aquesta manera és quan vas veient que tot va agafant aquell caire que esperaves que tindria. Però sí. És curiós, o potser no ho és tant, potser no és tan atzarós, però aquesta distància sembla que també l'agafes tu, Alba, en molts casos. Els plans es miren des d'una certa perspectiva, t'allunyes,
comences ensenyant l'espai, un entorn que no només és l'edifici que d'alguna manera recull aquella obra i que protagonitza la peça, sinó que ensenyes el contracamp, no? Que per les persones que no coneixen l'espai és també sorprenent, és desvetllar molt més del que conté l'obra. Què et porta aquesta decisió? Perquè podria haver estat una peça molt més centrada o només centrada en la construcció, i de sobte tu també t'allunyes, vols ensenyar un entorn, vols ensenyar aquesta naturalesa, sense de les coses potser, la naturalesa en si, potser naturalesa urbana en alguns casos, però naturalesa. Què és el que et porta aquesta decisió? Bueno, jo crec que també la singularitat de l'obra, no? I on està ubicada, que no és que estigui com a un museu on sigui, sinó que està a una universitat. I per mi, com també ensenyar aquest context, em semblava important. I també tirant de referents, no? Com Víctor Erice, vull dir, aquí com que l'espai estava una mica més amagat, però també hi havia la possibilitat de que si fos al mig del carrer i hi hagués hagut gent, doncs aquest contraplà, no? De gravar com les reaccions de la gent i tot això, i també com de contextualitzar, no? Que també és com que veig una mica dels referents i sempre hi ha com aquest pla contraplà, que també mirant coses és en ple... A mi m'agrada molt Raimon de Pardon, que és aquesta mirada solemne, no? Que és un fotògraf, un cineasta francès, i a mi em fascina, i és com aquesta pausa, els moviments de càmera i tot. I llavors Víctor Erice també és com, no? Amb el sol del membrillo, pues, també hi ha aquesta cosa de construir l'obra i d'esperar i de mirar, i allà sí que hi ha com molts contraplans de gent o comentant, o Víctor, bueno, és com que se'n van a buscar coses. Però també el Pere Portavella, per exemple, no? Que també té com certs encàrrecs també de seguir la forja o seguir a Miró, no? Pintant o així. I no sé, i l'Alan Cavalier també, que és els plans sempre de les eines, no? És com, sí. És super és seu. Llavors, dins de tot, no hi ha dones, com dèiem abans, és un plan que a vegades pensava en plan, ostres, però bueno, doncs ja arribarem nosaltres a omplir aquest buit. Però sí, movia una mica entre aquests universos, una mica, i per mi era com, bueno, com per mi em va semblar com molt bonic, és el que deia el Francesc, aquest diàleg de bueno, i ara què faràs, i què tal, i què qual, i la part de les eines, no? Aquest moment que ensenya com fa, com les xapes que formen part de l'obra, pues això també va ser el Francesc, ostres, doncs faig això, jo m'agradaria gravar-ho, no? I era com aquest diàleg, i al final vam triar l'hora màgica una mica, aquella tarda bonica amb la llum, que a mi m'encanta també treballar amb el llenç de la llum, i va ser molt màgic, no? També, com d'una sí, part més... Sí, em va agradar molt aquestes parts d'aquesta llum de tarda així taronjada, amb el contrast amb el verd de la zona verda, feia molt maco, la veritat. Sí. Sí, i allò va ser com... Perquè ho teníem com pendent i dèiem quan ho fem tal qual, i de sobte vaig veure la llum i vaig dir anem cap allà, Francesc, sí. A gravar això. Molt, molt ben trobat, sí. És curiós perquè parles d'aquests referents i efectivament jo parlava d'aquesta llunyania, però també hi ha la proximitat, i parlaves de l'Alan Cavalier amb les eines o amb els bodegons, no? Que acabes construint bodegons, i Francesc, a més, tu participes d'aquesta construcció del bodegó que acaba sent fructífera en el sentit que acaba fent evolucionar una història dintre del... Sí, perquè era molt novedós això que feia d'incorporar peces amb un grafiti, que no és habitual. Però com que sabia que a l'Alba li feia il·lusió captar aquest tipus de detalls, doncs vaig portar tot a l'ajuar, que en dic jo, per fer aquests plans tan xulos que ha fet, no? I queda molt ben explicat perquè és una cosa que s'havia de documentar. S'havia de documentar perquè és molt novedosa. I ella ho ha fet magníficament, de documentar aquest procés d'incorporar coses de collage o metàl·liques sobre el graffiti. Valia molt la pena fer-ho. Ho dic també perquè és difícil fer aquestes peces narrativament. Peces on hi ha només una persona, un objecte sobre el qual centrar-se, i aquesta habilitat que heu tingut de trobar gairebé subtrames, no? o diferents elements que permeten eixamplar el camp de la història, no? La narrativa que heu anat traçant a través d'aquests detalls, les lletres, no? Quan parleu de les lletres, aquests elements
van ramificant el relat i jo personalment crec que són molt celebrats per pel públic. Ara quan em dieu que d'alguna manera els vau anar trobant, quan parleu això de la composició a través de la llum, etc., també em pregunto, en aquestes dues setmanes, quina part hi ha per part teva de previsió sobre alguns aspectes? Què vas veient que tu pots aportar a nivell més compositiu? Perquè parlàvem de la sorpresa, però no de la previsió. I en canvi, és evident que hi ha una previsió sobre alguns aspectes, que hi ha molts, hi ha plans, hi ha elements que estan pensats d'antuvi, no? Sí, bueno, és el primer i segon dia, o sigui, el primer dia com que era com tot en blanc i ell és quan feien lo del llapis i la goma i va ser com el primer dia, però jo normalment quan, pues sí que al final treballo molt així com d'una manera documental, és com el que faig és explorar l'espai, les possibilitats que té l'espai amb la càmera, i llavors el primer dia me'l passo donant, no?, com amb la càmera, provant tot el 360 i veient, i és per això, després a casa m'ho miro i el que sigui i dic, ah, pues aquí hi ha un tiro, pues aquí com puc, no?, és com això dels tres plans des d'un mateix lloc, també era com, va ser a l'inici, perquè encara estava tot blanc, que vaig trobar aquell tiro i vaig dir, aquí hi ha algo com per seguir l'evolució com des d'Amagatotis, no?, quasi, però sí, és com, per mi era anar construint i també que la imatge i el procés, no?, fos com bonic des de la proximitat i... Sí, recordo que els primers dies van ser molt avorrits a nivell gràfic o estètic perquè era tot blanc, llapis negre i goma. Clar. No tenia res. I clar, a mi m'acomplexava perquè, ostres, has de donar-li teca a aquesta noia, no? I ens vaig intentar anar evolucionant el tema fins a ja incorporar l'esprai, la cinta adhesiva, etcètera, etcètera. I ja es començaven a veure masses de colors i a nivell fílmic era molt més interessant. Però bueno, va haver de passar potser un o dos dies fins que no es començava a veure una mica amb cara i ulls. No? Clar. I per això també és el diàleg, i també de sobte ell feia algo diferent i jo anava corrent, quasi. Però per això també era en plan, què faràs, sí, Francesc? I no, i a més recordo que feia pauses, sí, que pugessis a l'andami, sí, i ens continuàvem. Sí. Però no va ser gens engorrós, al contrari. No. Hi havia prou espai, en aquell, un andami força gran, i donava molt joc de fer feina tots dos sense molestar-nos els uns als altres. Molt bé. Parlàvem d'un procés artístic i artesanal, si voleu, compartit. M'agradaria que aquesta sessió també fos artesanalment compartida. Les persones que esteu aquí amb nosaltres, doncs, que poguéssiu preguntar, que poguéssiu conversar amb en Francesc i l'Alba, seria un plaer. En tot cas, mentre us ho penseu, jo faig una pregunta sobre la música. No sé si ens en pots parlar una miqueta de la tria, el per què. Doncs sí, amb la música, jo aquest documental l'he muntat amb la Nila, la Nila Núñez, que és la muntadora amb qui també vaig fer Resiliència i és brillant, ella també és directora, com que o sigui, és cineasta, vaja. I per muntar, doncs clar, és això, no? És com que vam començar com a perfilar i era fer xuc en un sentit de... Clar, teníem moltes hores de silenci, paret, no? I és com, i a vegades per muntar doncs et poses coses que t'ajudin de fons a fer anar com les imatges, no? A donar-te un propi ritme, encara que després treguis la música, pues, també hi ha aquest truc de bueno. I amb la Nila pues, estàvem mirant i ella és com que es va posar aquesta música per muntar-ho i va ser com una mica com casual i vaig dir, ostres, m'agrada molt. Però l'havíem de, no sé, havíem de mirar a veure si funcionava més o menys i vam provar com moltíssimes. I jo em vaig enamorar molt d'aquesta música, perquè clar, a mi també m'agrada molt com la música clàssica, no? Com aquest moment de... Perquè, bueno, sí, és com molt boom, però tot puja i li dona com una solemnitat. I vam provar moltes músiques i aquesta tenia com la cadència i el to i una mica tot, que acompanyava, crec que molt bé la peça, perquè en provàvem moltes i no funcionava. I va ser com, també com un algo més entre solemne, popular, no? Tradicional, clàssic, però no sé, com romàntic, no? Quasi, en plan... Sí, li dona aquest aire com de venecià, no? Una cosa així molt... de l'època dels grans artistes, no? Sí. Per això que
trobo que queda molt, molt ben lligat. Sí. Hi ha com una sacralització de l'espai, però en si mateix ja existeix, no? La idea, torno a esmentar en Javier, però és que és qui va inspirar d'alguna manera aquesta idea, crec que quan vau parlar la primera vegada, no? Gairebé es podria fer un pantocràtor, no? Perquè estem davant d'un arc romànic que gairebé seria d'un temple, no? Sí, sí, sí. La música realment contribueix a donar aquest aspecte, eh? Però, Francesc, em sembla que volies dir alguna cosa. I és això, és aquest contrast entre la modernitat i lo clàssic, no? Que s'ha trobat amb aquest producte, que em sembla molt, molt encertat. Per això la música, dins del traç tan recte i els colors així moderns, doncs, amb aquest contrast de la volta, la música i tot això, li genera un contrapunt, com dient, pot passar el temps, però les coses sempre són les mateixes. Els humans sempre tenim les mateixes necessitats d'expressar artísticament o el que sigui. Llavors aquesta manera de fer, aquesta alquímia que ell ha fet amb la música, amb les imatges i tot, ho trobo molt, molt encertat i que subratlla i ensalça tota l'obra. Molt bé, no sé si hi ha paraules. Jordi, endavant, si li podeu passar el micro, sisplau. Estic molt felicitats perquè la pel·lícula marca el ritme de la pròpia obra, no? És a dir, que aquesta obra la veuríem ara i després d'haver vist la pel·lícula la veurem d'una altra manera perquè hi ha un ritme, no? Hi ha un ritme que és el ritme que la pel·lícula proposa, no? I que no té per què ser el mateix del procés de creació, i això em sembla que és una qüestió clau, no? I l'altra és la precisió, és a dir, aquesta qüestió és curiós, no? Perquè el grafiti, que sempre tothom es pensa que és vinga ràpid, corrents i com més ràpid possible, aquí la precisió artesanal, el punt, totes aquestes qüestions que la pel·lícula destaca i que efectivament amb l'obra feta segurament ningú s'imaginaria que darrere d'aquesta obra hi ha aquests valors, no? Llavors, m'agrada molt la idea i crec que això és una cosa que ens fa reflexionar com moltes vegades com el cine aporta en l'art i en el camp del coneixement quan té una mare de genuïna, no? Com la que l'Alba ha establert en aquesta obra, aporta una cosa que està a l'obra, no? Però que a vegades el cine et permet revelar, i a mi aquesta qüestió m'ha semblat molt emocionant. O sigui, realment hi ha hagut moments, el pèndol primer, la importància del punt, evidentment el moment en què el metall entra dintre de la cal·ligrafia, totes aquestes qüestions que ara veus l'obra i ja no la podràs veure mai més com a passavolant, no? Sinó que, i sobretot aquesta qüestió que us deia, una cosa que semblava que està que està basada en la rapidesa i el caràcter efímer, en el moment en què el sacralitzes és intocable, no? Això em recorda només una cosa, perquè bé, és intocable, vull dir, ningú s'atreviria a destruir aquesta obra. Sí. Perquè això passaria una mica com aquest pont de Rotterdam que es va filmar amb una pel·lícula futurista dels anys 20, no? Que després va haver un moment en què el pont ja no servia, estava a punt de tirar-se al terra, però com que un artista futurista havia filmat aquell pont als anys 20, s'havia de conservar. Jo crec que la pel·lícula crea patrimoni, no? I això és una qüestió clau. Sí, sí, és que just jo també em va sorprendre que tot era molt numèric i molt tècnic. Sí, bueno, de fet, no és habitual, no? Però com que la UPF em donava l'espai i la tranquil·litat de dir treballa sense presses, fes-ho com tu hagis de fer, perquè ningú et marcarà els timings ni res, doncs vaig dir, mira tu, és l'ocasió ideal per fer-ho tal com jo ho hagués volgut fer en el carrer, saps? Sense pressió de ningú i amb tota l'exactitud de com jo ho hagués volgut fer. No sempre es donen aquestes condicions, però en aquest cas es van donar. I per això ho vaig disfrutar fent-ho bastant a consciència. Cosa que has documentat també molt bé, tot això que explica ell, tot aquest procés que fa que la gent que observa sigui conscient de què hi ha al darrere, doncs ha quedat molt ben documentat. I així la gent, al veure-ho, li canvia a la percepció d'una cosa, com dius tu, feta de pressa i corrents, o l'altre amb el carinyo que s'hi ha posat a darrere, no? Això està molt ben documentat, sí.
De fet, quan en Marià ens va presentar la teva obra, quan vam tenir aquella sessió en què ens vas descobrir, Marià, el que havia fet en Francesc, moltes de les coses que ens vas ensenyar, ara he dit descobrir, però moltes ja les coneixíem. En Francesc està molt present en l'imaginari, sobretot publicitari, dels últims anys d'aquest país, però és veritat que ens vas parlar d'aquest component efímer de la seva pintura en alguns casos, i jo crec que efectivament aquí hi ha una doble dimensió d'aquest component efímer. Hi ha la dimensió de la pintura ràpida, però després hi ha aquesta dimensió que apuntava Jordi, del graffiti com una obra de pas, no? Com una obra que roman en una paret durant un temps, però després desapareix perquè algú hi pinta a sobre, perquè tiren el mur, sí, pel que sigui. No? Sí, sí, sí. Com afrontaves d'alguna manera aquest encàrrec d'una universitat que et demana això perquè formi part del seu patrimoni, des d'una mica la disrupció, no? De demanar-te un graffiti? Sí, el punt aquest que tu comentes era el que jo vaig valorar que havia de ser algo que perdurés en el temps. I perquè perdurés en el temps havia de ser algo solemne, maco, ben estructurat i que tingués un sentit. Que tingués un sentit amb la universitat. I això va ser la part que m'hi vaig entretenir més. La realització ja per mi és secundari, però sí que a l'entorn... No. Si hagués hagut de fer una obra al carrer que sapigués que al cap de pocs dies t'hi pintaven a sobre, hagués fet una altra cosa que no tenia res a veure amb el que vaig fer. Però bueno, aquí va haver-hi també un diàleg entre el Mariano i jo, vam estar valorant punts, i al final vaig convèncer de que la línia a seguir era aquesta, no? I també ho vas valorar molt positivament, i bueno, el producte ja està fet. No sé si hi ha més qüestions que vulgueu fer des d'aquí. Javier, sisplau. I per il·lusions, no? Parlàvem d'il·lusions al principi, també això compta avui. Sí? Bueno, Alba, fantàstic. Estic molt content. Seré molt poc protocolari. Estem en família, a més a més. Estic molt, molt content. Crec que, deixeu-me dir, bestieses. Veient com tu veies pintar el Francesc, que no puc evitar recordar la famosa pel·lícula de la Capella Sixtina amb Charles Heston intentant imitar, fatal ho va fer, Miquel Àngel, però crec que Bellini, Tiziano haurien de rebre una no sé, un enllaç per poder veure el teu documental. Ho dic molt en sèrio perquè per la història de l'art serà molt important. Jo ignoro, no tinc ni idea de què penseu fer amb el documental, però tinc molt clar que és un documental que no només s'hauria de valorar des del punt de vista, com deia el Jordi, de la teva àrea, no? És a dir, de la teva professió, sinó que crec que és molt interessant com a una eina pedagògica per explicar efectivament que l'artisà esdevé artista, que hi ha artistes que no han estat prèviament artisans, la diguem, la manera meravellosa en què has pogut copsar el procés, crec que és molt interessant pels estudiants d'art i no només per qui vulgui tenir un interès o tingui un interès pel món de fílmic, no? Això per un costat. Després jo voldria recordar que tot això va sortir d'una manera miraculosa. No és habitual que les universitats encarreguin obres als artistes. Sí, és habitual que hi hagin vicerrectors de cultura i extensió universitària, que és un dels antics noms que tenien els vicerrectors de cultura, però en aquest cas tot va sortir d'un dinar per altres motius amb el meu estimat amic Marià Capella, que va parlar amb mi de literatura i de filosofia i necessitàvem en un moment determinat, o ell va necessitar o va tenir la necessitat d'ensenyar-me exemples pictòrics, i per casualitat va treure de la seva cartera un iPad en el qual hi havia part de l'obra del Francesc. A mi em va semblar absolutament enlluernadora i amb una capacitat brutal de concentració de la història de l'art, del procés de la història de l'art, de les etapes, dels estils, de les tècniques, i vaig quedar fascinat i vam tenir la sort de que la universitat apostés per això, i en 6 mesos, em sembla, no? Fet un càlcul, en 6 mesos
teníem resolt la primera fase. Després recordo com l'Àngels Ingla i amb el Manel, tots tres, no? Els tres estàvem allà al despatx, a la sala gran de juntes del rectorat, i allà l'Àngels ens va dir, escolta, ara l'Àngels ha marxat, em sembla, però ens va dir en aquell moment, escolta, si serà un procés de creació d'un retaule en un espai tan significatiu, per què no el filmem? I allà va néixer la segona part de l'obra. I per això estic molt, molt content avui, perquè és com, bueno, el dia en què es tanca el cercle, no? Crec que és una iniciativa en equip que sortosament ha sortit meravellosament bé, i a mi m'agradaria molt que poguéssim aprofitar totes els lligams que té la Universitat Pompeu Fabra a través de l'ARTRAC amb tots els diferents museus, mm-hmm. i que no només penseu en festivals de documentals, que és un tema que jo no conec, però vosaltres evidentment sí, mm-hmm. sinó també en la projecció del documental a grans museus d'art contemporani. Mm-hmm. Crec que això és una cosa que tu t'has guanyat, perquè has fet una feina magnífica, i que no es quedés només en el valor immens que té des del punt de vista purament d'obra audiovisual, sinó que serveixi perquè la gent vegi que l'art és un procés i no una obra, i que moltes vegades, com ha dit el Jordi molt bé, es veu de diferent manera si coneixes el procés. I jo crec que estem massa acostumats també en literatura, que és el meu camp, a veure, llegir l'obra, llegir Kafka, sense veure els manuscrits i les paraules que va suprimir i les que va afegir. Mm. Aquí queda molt clar que tenim un artista de debò perquè dubta, perquè s'atura, perquè mira el que ha fet, perquè reflexiona sobre si el que ha fet és el que volia fer, i tot això tu ho has fet meravellosament bé, ens has permès fer això. Jo en sèrio, des de la música, aquestes pauses amb les carteles, diguem, les falses carteles, m'han encantat. De debò, t'ho dic molt, molt, molt en sèrio, no és per cortesia, ja ho veus, has fet una obra magnífica, i la meva petita aportació és que se'n vagi als museus també, i aprofitem que els grans museus tenen acords amb la universitat, i que es doni a conèixer la teva obra també com un instrument per ensenyar què vol dir art, què vol dir procés artístic, procés creatiu, etc, etc, etc. Gràcies. Moltes gràcies, Javier. Sí. Em sembla una molt bona reflexió, i justament pensàvem, jo crec que no havíem parlat de museus, però sí que pensàvem, aquesta ha de ser una obra que s'ha de contenir a l'UPF ArtTrack, no? Ha de ser una més que formi part del patrimoni i que pugui dialogar, perquè és una peça pensada des d'aquest diàleg, no? És una peça dialogant per se, no? Per tant, recollim el testimoni i tant de bo pugui fer aquest circuit més enllà de l'UPF ArtTrack. Maria, endavant. Perquè òbviament no sé res de cinema, no sé res d'audiovisual, sé el que m'agrada i el que no m'agrada, però sóc un expert en el Francesc. I sóc un expert en el Francesc arrel d'un comentari que ha dit que has dit tu, Manel, que de cop i volta m'ha sobtat. Efectivament, aquell dia, perquè sempre ho he pensat, jo conec el Francesc des de fa pràcticament 40 anys, si fa o no fa, no? I me'n recordo que una de les primeres vegades que el vaig veure estava pintant el Safari Spray. Som família, som cunyats, no? I la meva, en aquell moment, jo començava amb la que encara és la meva dona, i em va portar a veure el Safari Spray que estava pintant el seu germà al carrer Jaén. I és veritat que de sempre he seguit les seves els grafitis quan era molt jove. Ja pràcticament va ser dels últims grafitis que vas fer, era molt, molt jove. Després tota la seva trajectòria publicitària, molt important. I durant tot aquest temps, tot el que ha fet el Francesc, tot ha sigut efímer, sempre. La publicitat, els ecografitis que han estat filmats a molts llocs, però sempre ha desaparegut tot. I jo, Alba, et volia donar les gràcies perquè fins ara jo he sigut l'únic col·leccionista del Francesc. Jo recollia
tot el que ell no volia conservar, perquè l'efímer del Francesc era absolutament convençut. Ell, per els conceptes estètics, socials, ell vivia en l'art efímer. No li interessa, el Francesc no té coses, no li agrada perdurar. Però jo m'estava preguntant, veient aquest documental tota l'estona, d'on venia l'emoció continguda que durant tota l'estona del documental un va sentint, no? I d'alguna manera el que m'ha sorprès és que he acabat pensant que quasi estava veient el grafiti d'aquí 80 anys. I segurament això, o sigui, serà dintre, si d'aquí, en fi, d'aquí 80 anys, 100 anys, fins que tot s'oblida i ja ningú se'n recordi de nosaltres, crec que l'obra del Francesc estarà allà. Gràcies a tu. Gràcies. Del Francesc, no sé si voleu afegir alguna coseta més abans que tanquem l'acte, o alguna persona més que vulgui dir, però en tot cas us donaria la paraula a vosaltres per anar tancant. No, jo gràcies a vosaltres. I al Francesc també. Sí, moltes gràcies per poder viure aquesta experiència. Gràcies a l'UPF que ens ha brindat aquesta oportunitat i de conèixer l'Alba també. I això que hem viscut ho recordarem tota la vida. Sí. Perquè és molt, molt maco i està documentat, ja ha quedat immortalitzat i podrà disfrutar generacions que vulguin veure aquest film. El procés i tot això, i està molt bé. Jo també volia donar les gràcies. Volia donar les gràcies a moltes persones. Permeteu-me que vagi molt, molt ràpid, però volia donar les gràcies a les persones de diversos serveis, del Servei de Comunicació i Projecció, que ha estat molt dedicat a aquesta tasca. També del SACU, la unitat que s'ocupa de la cultura aquí a la universitat, també molt al darrere de la producció i de l'UPF Art Track, per suposat, i després a diverses persones. He citat en Javier, que és qui idea tot això, que és qui idea l'UPF Art Track i que és l'ànima d'aquest projecte. Per tant, moltíssimes gràcies, Javier. És fabulós que estiguem avui, gràcies a tu o per culpa teva, les dues coses alhora, per culpa teva. En Marià, Marià, de debò, ha estat un plaer i has fet possible també tot això, així que també t'ho hem d'agrair i que puguem recollir-ho de manera fixa, no? Que ja no sigui obra efímera, ho has explicat molt bé, per nosaltres també és un orgull. Jordi, també gràcies. Realment, quan vam estar parlant de qui podia fer aquesta peça, jo crec que tots dos ens vam alegrar molt que l'Alba acceptés, no? Perquè per nosaltres era una opció molt, molt clara i, evidentment, el resultat es pot veure. La Matilde ens acompanya també com a responsable de cultura, coneixedora també d'aquest projecte, còmplice, i també en marxa de tot el que ha de venir en relació a això. I finalment m'agradaria agrair molt al rector Jaume Casals, perquè és qui realment ha posat l'esperit creatiu amb tot això de la cultura, no? Parlant de creació, és ell qui ens ha donat la visió, la inspiració i les forces per tirar projectes com aquest endavant. Per suposat, a vosaltres dos, com deia al principi, és un gran moment per nosaltres, un moment de molta il·lusió, i espero que tothom l'hagi gaudit com l'hem gaudit nosaltres. Gràcies.